Tirori, señor Reyes, diga sí, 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 sí. Palla i garrofes, tot passeu rossí. Casques i avellanes, tot per a mi. Bon dia, què li ha pregut este tirorí de Quevedo? No, jo la de tota la vida, això és una caguera amb floretes. Pues pareix que no li ha agradat. A veure, saps què vull dir-te? Jo hasta donar l'entenc perquè està acostumat a lo de sempre, lo de tota la vida. Clar, i costa canviar. Però bueno, renovar-se o morir, diuen també. Així tenim una altra dona que pareix que ell sí que li ha agradat. Això és de puta mare, això que no m'heu pillat i no ho ha pogut veure. Que bonico. Senyor alcalde, la veritat que és vostè un visionari. Sí, sí. Això genera controvèrsia, hem vist opinions en contra, unes altres a favor. És veritat que Melchor, Gaspar i Baltasar tiraran més caramelos als xiquets que canten aquesta versió? Així és. I que al finalitzar la cabalgata actuarà Quevedo en la plaça Major. Uau! La informació és correcta al 100%. El que no podem és confirmar l'hora de l'actuació, ja que el xic vol anar primer a agarrar un rosco del panal i sabem que li tocarà fer bona cola.